energia, passió, festa, sol i diversió, encetem un nou viatge per a descobrir els llocs més encisadors de la Comunitat Valenciana. I avui, amb uns convidats estratosfèrics. Recorrerem Bunyol amb l'escriptor i periodista Màxim Huerta, que ens mostrarà també el seu racó predilecte de la Serra Gelada, a l'Alfàs del Pi. És mi paraíso. Les actrius Lola Moltó i Paula Braginski ens portaran, entre copes, per les selectes vinyes de la Costera i la Vall d'Albaida, on gaudiran de l'enoturisme. Ai, m'enamora, eh? Amb l'inconmensurable Xavi Castillo, viatjarem a les terres de la tinença de Benifassà, per a gaudir aglopades d'un territori salvatge i fascinant. Un lloc ple d'encant. De tot cor, així comença El meu lloc al món. Brolladors, fonts, rius i barrancs envoltats de muntanyes és l'escenari on Bunyol se presenta al món. En este poble ple de petjades del passat, el nostre convidat assegura que per tothom hi ha dos llocs al món. Un, la família que et pertoca, i l'altre, els amics o la parella que són els que tu tries. És difícil saber quin estimes més. Avui ens contarà el seu lloc al món, Màxim Huerta. Pues este es mi pueblo, esto es Bunyol y este es el Paseo de San Luis. Cómo han cambiado las cosas, ¿eh? Parece que no ha pasado el tiempo y al mismo tiempo ha pasado toda una vida, porque si me quedo callado, esto es mi infancia, esto es mi adolescencia. Si miro ahí, parece que está el tiririri de los coches de choque. Si me giro, es como si estuvieran los... aquello de la caña, de los patos que pescabas y debajo había un número y te llevabas algo, pues sea exactamente aquí. Sigue siendo lo mismo, pero todo ha cambiado. Ya no está el bar en el que me quedaba con mi padre aquí mismo, que parece que lo estoy viendo con sus, no sé si les sonará, los tigres, esos mejillones, las clochinas estas están plenes de tot, que están farcides de mitja España hasta que había dins. Pues mi padre siempre estaba ahí. Ya no está ni el bar, mi padre tampoco, tristemente, pero me veo con él caminando por este parque, que es el eje principal, el emocional, el cultural, el infantil, el de las fiestas, el de ver al alcalde, que te creías que era... Creías que era lo más grande que podías ver cuando venías con tu madre de pequeño a escuchar a las bandas. Mira, la fuente todavía... Ese sonido es el mismo, yo creo, que desde que yo tengo un año lo escuchas. O sea, ahí, sin parar. Aquí decimos, cuando ves a alguien y no ha cambiado mucho, y dices, ostras, está igual, ¿cómo se mantiene? Como el buen vino. Aquí es como el charco de San Luis que ni mengua ni crece, ¿no? O sea, que estás igual toda la vida. Yo creo que el alma de Bunyol es su naturaleza. El alma de este pueblo es ese valle rasgado en medio de la montaña. Se mantiene igual que cuando yo me recuerdo paseando. Esta es la ermita de San Luis, donde está siempre nuestro patrón, San Luis, el rey de las fiestas. Es lo único que no ha cambiado de este entorno, es lo que se mantiene. Me gusta porque es sobria, pequeña, sencilla. Yo creo que se refleja mucho el carácter de los buñoleros, que tampoco es de alardear. Lo único que ha cambiado en esta zona es que ahí había una pared, todo eso era una pared, en el que había como un altarcillo en el que se ponía la reina de las fiestas. Y ahora... Hay uno de los auditorios más importantes de la Comunidad Valenciana. Está desde el 87. Yo presenté ahí, ¿eh? Ahí presenté yo Manos a Mano, fiestas, conciertos. Y yo creo que mi carrera periodística empezó ahí. Sí que esta zona me ha dado mucha suerte. No sé si el santo, seguramente, que con mi madre... Bueno, ahora ya llego a la altura del santo, pero desde pequeño nos poníamos ahí a pedir o a dar gracias, depende. Siempre. Y en este auditorio pues han pasado muchas cosas y muchas noches de esas de que se calle toda la fiesta, que se calle la verbena, para que suene la música y... Es que hay mezcla de emoción, no sé. Es como si ayer hubiera pasado todo aquello y hoy... perdón, ¿eh?
y hoy hubiera vuelto a... No sé, a mi casa, no lo sé. Es que mi padre ya no está. Entonces, me acabo de ver ahí en él, sentado con él, y entonces se me hace raro un poco. De la Serra Grossa, a la Vall d'Albaida, el passat hivern de la terra es troba amb cellers de disseny modern. Vinyes centenàries i tradició popular s'abracen en un espai on podem gaudir del pas del temps amb una copa de vi a la mà. Dos generacions d'actrius valencianes, Lola Moltó i la seva filla, Paula Braginski, han decidit fer un viatge enològic amb una furgoneta camper llogada. Una ruta que també serà un viatge sentimental i de reencontre. Ai, mare, però amb tant de secret no sabré on girar, on anem ara? No m'ho vas a dir? Com que no? Top secret, top secret. Anem a conèixer una persona i un lloc que no t'ho vas a imaginar en la vida. És un amic de la mare. Ja fa temps que jo vaig vindre ací, no sé si t'ho vaig comentar alguna vegada, i m'ha aparegut un lloc excepcional. I ara l'anem a conèixer? Sí. I me caurà bé? Molt. I sap molt de vi? Molt. A mi el vi m'agrada molt. És el Sèneca dels vins. El Sèneca dels vins. A mi m'encanta. Sí? Aquestes persones que tenen aquesta sabidoria sense haver estudiat res. Sí? Jo crec que això és, no? És com la filosofia de la vida. És un moment molt especial, perquè jo penso que quan els pares, no, i els fills, arriba un moment en què es tornen a ajuntar, tornen a entendre's millor, no? Ella me comprèn a mi millor, jo millor a ella, i penso que serà un viatge, no? Que l'important és el viatge. A Paula la veig, sempre l'ha vist molt centrada. És una dona molt compromesa, també té molts ideals, estima la seva professió i a mi això me fa molt feliç, la veritat. Jo crec que és una de les coses boniques que et dona la vida, de veure els fills com van evolucionant i com van creixent. Però la meva filla i jo quasi som siameses. Hem estat sempre, però molt connectades. Amb aquest viatge que m'ha preparat ma mare, la veritat és que no sé què esperar-me. Ella té una imaginació increïble. Sé que m'haurà preparat un recorregut especial i divertidíssim, perquè ella és així, però no sé, estic expectant. La Telma i la Luis se'n van a un lloc secret. Avisa'm quan he de girar, Sí, que si no, tranquil·la, tu tira. Bueno, això es diu la Toscana valenciana. Tutto dritto. Tutto retto. Hola. Senza fine, tu trascini la nostra vita. Senza un attimo di respiro per sognare. Jo crec que el que te dona el viatjar és que vas conèixer unes altres cultures. Jo crec que ahir és quan es comences a empatitzar més en la gent, i quan coneixes a un altre tipus de gent i com se desenvolupen en la vida. És com que també la ment s'obri, saps? S'obri completament quan veus unes altres coses tan... o veus, coneixes a gent interessant. Mira, Paula. Volia portar-te ací, al celler del roure. I volia que conegueres a tio Paco. Encantada. Pues moltes gràcies per haver vengut, moltes gràcies i molta il·lusió que me transmitiu, perquè per mi és un honor recibir-ho. És la meva filla. Que no és qualsevol cosa. Pues mira, el tresor. Ja que és la teva filla, ací tinguem un vi especial per recibir-vos, que és un dels que representa de veritat el que aquesta terra és capaç de donar. Està fet exclusivament en varietats autèntiques d'ací, la Mandó.
Paco, ens ensenyaries on planteu el raïm per a fer este vi tan bo? Claro, és molt de gust i molta il·lusió. Sí? Sí, sí, pots ensenyar-me i ho entendràs perfectament, que això no té més remei que vindre d'allí. Pues brindem, no? Brindem. Per futur? Per el futur. Però quan se'n recordeu molt d'este brindis, procurareu recordar-se'n i procurareu recordar-lo. Molt bé. La tinença de Benifassà té possiblement el paisatge més indòmit de les nostres terres. Un lloc on la natura desborda els camins, on les muntanyes esmortissen els orolls, on l'aigua brolla amb abundància i on les cabres passegen lliures. A les profunditats del bosc trobem senglars, guineus, mussols, tot un mostrari de fauna salvatge que constituís un gran tresor biològic. Amagat entre matagall i alzines, resguardat pels matolls, protegit per les penyes, un ésser extraordinari ens hi espera. Una bèstia catòdica. Hòstia puta, m'ha rascat. Un autèntic animal televisiu. Encara que la tinença és un paradís de la biodiversitat, no tot hi són boscos. També hi ha uns quants pobles on el temps avança a un altre ritme. Per això, quan Xavi Castillo té un descans entre espectacle i espectacle, fa una escapadeta a este racó de la nostra terra, on troba la serenitat que li furta la rutina diària. Yeah, amics, estem a Coratxà, a la tinença de Benifassà. Xe, això és preciós! Això podríem dir perfectament que seria un dels meus llocs al món. Xe, mira, i ahí teniu el Tiler. Veniu, veniu amb mi i veureu que cosa més bonica de poble. Yeah. Vinga, va, anem! Xavi, una altra volta per així. Com estem? Com molt bé, estem? Ja estem així, altra volta. Molt bé. Escapar-te a la fresqueta? Sí, una miqueta, que és que així s'està de categoria. Sí, sí, sí. Sí, molt bé. Escolteu, ho teniu, això està animat. Sí, mira, sí. La gent ja ha pegat per pujar a la muntanya i, sí, senyor, i ho agraïm moltíssim, la veritat. Veus llocs que dius, uah, que xulo, vull vindre així amb la família, vull mostrar-li este racó o esta caiguda d'aigua. I són llocs que els tenim a prop, però que estan molt bé. Tenim envoltats de coses molt xules. Escolta, t'he preparat petit esmorzar, perquè suposo que tindràs gana, sí, no? Sí. I després allí fem la xarreta, si vols. Molt bé, molt bé. Dono la clau. I això, deixa la motxilla. Vale. Pixe. Sí. I ara ens veiem. Vale. Vosaltres teniu, que teniu feina, que teniu molt feina. Bé. Moltes gràcies. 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 La verdad que todos los pueblos tienen lugares que son emblemáticos y este es, yo creo que para muchos de los que lo veis, el más importante, aunque no lo parezca. Por aquí vienen los camiones de la tomatina y sigue todo hasta allá, hasta el final. Esto hay que imaginarlo, aunque lo habréis visto un montón de veces en la tele. Y que empezó, bueno, de aquella manera dicen, en aquella esquina que había pues, una tienda de tomates y había fiesta de cabezudos y unos jóvenes que querían, bueno, que querían fiesta y empezaron a lanzarse tomates. Al final se lo prohibieron, ellos lo hicieron el año siguiente y la broma al final se convierte en una tradición. Y yo creo que la fiesta más democrática que existe en toda la comunidad valenciana, la fiesta más popular, la fiesta en la que todo el món es divertís, ningú es més que ningú. De la tomatina tengo un montón de anécdotas y lo mejor es que a pesar de lo rara que es, que dices, ¿cómo hacéis eso? ¿Te duele? ¿Te pican los ojos? Es que sales como de un spa. La tomatina es un spa. ¿Cuántas tomatinas lleva tu cuerpo
Pues Nuria. Digo, pues tengo 50 años. No aunque... digan la edad, que somos digo jóvenes. Digo la edad porque tú también la dices, que yo lo sé. Bueno, ya, o pero... el año que has nacido. Nuria es una amiga de cuando tienes 20 años. Es una amiga compañera de pupitre del instituto y también de viajes, de, bueno, de pequeñas correrías, de cuando estás disfrutando... tu primera vida. Claro, desde que éramos chiquitines, pues ya teníamos que poner el toldo, la madera, a limpiar... Pero cuando éramos pequeños tú y yo no, no se ponían ni toldos, ni maderas, no, ni plásticos, no, pero ¿eh? Que entrabas... Yo al estar muy cerquita de la plaza... Yo estaba claro, aquí con claro. mi madre y no pasaba nada. Aquí tirabas tomates a la gente del pueblo, si a uno te caía mal, pues lo tirabas con malicia, si te caía bien, pues lo tirabas más despacito... Y la verbena, yo me acuerdo... Bueno, tú y yo hemos estado en la verbena aquí. Sí, la verbena de la verbena es justo aquí. A la de tu droguería, aquí. Buñol es una de las capitales mundiales de la música porque tiene dos de las bandas más importantes del mundo, de las más... las que tienen más socios, más músicos, la artística y la armónica, los feos y los litros. Paseando por Buñol ahora, pues todo el rato de la ermita, me acuerdo de las verbenas, de la rivalidad entre feos y litros súper potente. Los dos igual de buenos, los dos han ganado grandes premios mundiales, los dos han sido la competencia y el motor de este pueblo. Porque cuando hay competencia, quieres hacer la mejor ofrenda, quieres hacer la mejor cabalgata, a ver quién tiene más socios, a ver quién tiene más vida cultural. Y cuando una de las dos ganaba un premio, te ibas entrando por los balcones. Por los balcones. Por los balcones. ¿Qué ha ganado? ¿Qué ha ganado? A mí me da pena y me da mucha envidia los que han tocado en la banda, en cualquiera de las dos. Yo opté por la pintura. Ostras, el kiosco de prensa de la pajarica que llevaba sí. entre las bragas y las piernas, llevaba las... llevaba las escrituras metidas... Eso es que verdad. Me acuerdo, la pajarica se apoyaba sin un sí, coche, sí, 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 sí. meaba y seguía caminando. Digo, oye... Que me sorprendes. Estem en una terra de privilegi. Estem les Alcuses. Les Alcuses és la part alta de Moixent. Estem en el puesto ideal perquè la planta de la vinya, que no mos oblidem, la vinya pertany a la família de les lianes. I les lianes són unes plantes que tenen una característica essencial, és que la sàvia funciona per a l'interior del sarment. La sàvia té que passar patint. La planta té que penetrar en els rels, que conforme va entrant pa dins, pues va encontrant minerals distints. Mira, mon pare deia, quan veges llebres en el camp, ahí es pot fer bon vi. Llebres, ah, sí? Llebres perquè, que no conills. Que no conills, que és diferent, els conills no? poden estar en el fons del barranc, les llebres estan en un lloc on corre l'aire. Ah, te sí? volen voler arribar i elles decidiran si es queden a glapades o deixen fugint. Uh-huh. Però són elles les que ho decideixen. Nosaltres, la terra... Pa vipó, de que estar en un lloc no que corre a l'aire. Està boníssim. Alta, menja tu, no? Menja tu. Jo puc, Paco, jo puc. Este és el monestrell. És es que està dolcet. Este és el tardío, és el que vindrà al final i ja està molt bo. Podríem dir que m'estic veient quasi una goteta de vi? Mira, en realitat, nosaltres el que intentem és que s'hagi mantingut el raïm. S'ha completament, que hagi passat la gent deixant el cep i té menys vigor. Llevar-li fruta perquè quede... perquè la que faça, la faça la fasa bona. La faça bona. Arrel del que dius tu, Paco, això és un milagre. I el lloc este on estem, no? Ja, bueno, no puc dir que ho hem descobert nosaltres. I els nostres avantpassats sí. ja estaven treballant en el vi i sabien que el vi bo se feia en les terres primes. 50 ways to leave your lover. You just slip out the back jet. Make a new plan, stand. You don't need to be coy, Roy. Anem a parlar d'una cosa que Paula té molt d'interès i que resulta molt misteriós, un poc misteriós. Dili, Paula, que... Vostè quants anys té? 88. 88? I quin és el secret per a trobar-se tan bé? Veure vi dels arbres. I és el secret. I'm on the bus, cuz you don't need to discuss much. Just drop off the key and get yourself free. Carlos i Mary. Definitivament, això podria ser el meu lloc al món, tranquil·lament. Així baix, com es diu això? El Tiler. El Tiler. Famós Tiler de Coratxà. És com emblemàtic, no? Sí, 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 sí. Aquí baix, cap a tot el món. Tot el món. Així. Tot el món. Sobretot a l'estiu. És el punt de reunió. Escolteu, vosaltres tampoc ho estàs tota la vida. No, no, no. Nosaltres estàvem a Sant Carles de la Ràpita treballant i això era el nostre refugi. Nosaltres veníem aquí a passar una nit i a desconnectar. Silenci. Escolteu, escolteu. Veus?
El silenci. En esta li van dir que l'hostatgeria estava disponible per agafar-la. I ella és l'embolicadora. Ella és l'embolicadora número 1. Número 1, número 1. Teníeu una braseria a la costa? Tenia una braseria, sí. Molt bé, i vau dir a fer la mà, no? Fer la mà a la braseria. I a la muntanya. Que, per cert, vull dir, una cosa que quan pensem en turisme i el País Valencià, sí, no tot és costa. I tant que no. Jo penso que la majoria desconeix tot l'indret que tenim de muntanya. És igual aquí a Castelló, com València, com... Pensa que jo m'he criat en Alcoi, clar, tot ja. Allò, la Mariola, les serres, no? La meva infància, la meva adolescència en Alcoi són excursions, és anar pel camp, anar per la muntanya. Tenia 8 i 9 anys i 10 anys. Ma mare em va apuntar als Boy Scouts, el Grupo Corac d'Alcoi. El Grupo Corac eren més beatos que la mare que les ha parit. Ai, que asco. Hi ha molta gent que preferís tirar al Pirineu... I, per exemple, la zona és curiós, propera això. No... Sí, la gent, no, vaig al Pirineu, sí, sí, escolta, que tenim així la tinença, tu. Exacte, la tinença o altres indrets. Les mongetes, però... que estan allà al costat, no? Sí. No tenim unes mongetes allà al... Sí. I ahir baix n'hi ha unes mongetes, al monestir, mongetes carmelites, que també han fet bo de silenci. Com jo, mira, vaig a callar-me. Sobretot és el relax aquí dalt. I a l'hivern, aquí, venen molta gent a caçar, caçadors. Ah, sí? Sí. És una bona forma, doncs, de controlar les espècies. Un bé pel parc, sí, també. El tema està de la... Com això? Què és això? La mitja. La mitja. Però teniu retorn. No dius que no hi havia ningú. Teniu retorn i tot així. I un que toca la campana cada mitja hora. Que bo. Per no parlar de la mel. Hombre, la mel la fan... Mm. És mel d'aquí dalt, de Coratjà. Això és mel d'ací, sí, de Coratjà? Sí, és mel de timonet, de farigola, que diu, sí, molta mel, gent, tomillo. Mel de timonet, exacte. Sí. També aquí al Mas de Jarque, senyor Tanasi, també pues, fa mel en tòfona. El Mas de Jarque, que està per ací prop. Aquí al Boixar, sí. Al Boixar. Mira, després li farem una visita. Va, perfecte. A veure si... Atanasi. Atanasi. O Tana, sí, pels amics. Tana. Tu dius Tana. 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 Què dic? Ja m'ha estacat mig pla de llesquetes d'estes de pa. Estàs bé, no? Estic bé, estic molt bé. És de veres que, com és tan tranquil, clar, dius, pues, a menjar. Si el temps, és per això, és com el Ministeri del Temps. Saps què? Pareix que este poble s'hagi aturat en el temps. Sí que... De fet, en les voltes que has vingut, no t'he ensenyat una cosa. Després t'he deixat les claus i visites l'escoleta d'aquí del poble. L'escoleta, que l'hem entès com era abans, o com era? Quasi, ja ho veuràs. Sí. De vegades que he vingut i no m'heu ensenyat mai l'escoleta. Te guardem coses. Cada vegada que vingues, te guardarem una coseta. El meu món interior no és tan poètic. Sí que és de veres que m'agrada la gent. M'agrada la gent i m'agrada com la gent parla i m'agrada com els personatges que te trobes. Això m'agrada. Per això també faig el teatre que faig. Perquè m'agrada fer teatre per a la gent. I m'agrada conèixer gent i em pareix molt divertit, coses que fa la gent. Aleshores, sí que és de veres que en els viatges, ostres, coneixes gent que està molt guai. Sí, últimament ens hem trobat en gent molt, molt divertida, molt, no sé, molt especial. Sí, sí. Ahora vamos al castillo medieval de Buñol, que es el corazón del pueblo. A mí es la parte que más me gusta y para eso, para que no lo explique mucho mejor, he quedado con Pepe Medal, que es un buen amigo que sabe muchísimo del castillo. Vamos a hablar con él. Cause I've been living for that day. Juliet, in your heart.
sí. ¿Cuánto tiempo? Verte. Además, te necesito, ¿eh? Me necesitas. Para que me cuentes esta joya un poco más. ¿Qué le sorprende del castillo? Sobre todo lo que sorprende a la gente es el tema de que esté habitado. Es un castillo de los pocos, creo que en España, que están habitados. No es un hábitat normal, no es una ciudad amurallada, que sí que las hay, pero es un castillo habitado, sobre todo por la gente del pueblo, es una cosa muy, muy extraña, es lo que más sorprende a la gente. Es que desde mi casa todavía recuerdo ver la ropa tendida, desde mi casa allí, verla en el castillo. Para mí era normal ver sábanas colgando del castillo, desde pequeño. Una de las cosas que ha permitido mantener el castillo es que siempre ha sido un castillo útil. Primero era un castillo militar, luego ha sido un castillo residencial, luego ha sido cuartel de la Milicia Nacional en las guerras del 18-19, luego pasa a ser barrio y luego ahora la función es de uso cultural y turístico. Jaume I estuvo aquí durmiendo así en la casa de los señoritos. Sí, la gente importante que pasa por el Camino Real, reyes, embajadores, pues el señor les deja su castillo para, digamos, para quedar bien delante de la nobleza. Pepe Tomatina un día, pero castillo 365. Claro, claro, eso aquí es lo que... Es fantástico para venir a este castillo y verlo, ¿no? Sí, sí. Vienen y te van buscando y se sorprenden, les emociona, les gusta. Se sorprende sobre todo por eso, porque a pesar de la buena conservación que tiene, es un castillo muy desconocido. No me habría imaginado nunca viviendo en un castillo, pero... Com a lloc al món, per viure, també està bé, no? Sí, ui, seria genial. A ver, que no todos son piedras en mi Buñol, no todo es patrimonio de ese tipo. Hay otro patrimonio que es maravilloso y es la maravillosa naturaleza que nos ofrece. Hay un montón de fuentes salpicando toda la zona del pueblo. Hay un río con un parque fluvial que es verdaderamente alucinante. Y cuando sigues caminando y te sales un poco de Buñol, llegas a este lugar que quiero mostraros, que esto es, bueno, una maravilla de la naturaleza. Esta es mi playa, la cueva del Turche. Esto era el día de fiesta. Ahora hay algunas mesas así como para poder sentarse cómodamente, pero esto es mi madre, mi padre y yo en esos plegatines que se abrían, la mesa, la tortilla patata fría, el solomillo con tomate frito y la siesta en una manta. Esto era la cueva del Turche. Es la playa que teníamos y que tenemos en el pueblo. ¿Qué es esta maravilla? Esa cascada cuando hay buenas lluvias, pues cae esa cola. Arriba está la cueva de las palomas, que también es para valientes. Y para valientes era... Yo no es que he sido así como un chaval así muy, muy lanzado, ¿eh? Pero había que imitar a los fuertes de la pandilla. Entonces, esa roca que se ve ahí, que cae el agua, que resbala mucho, pues había que subirse detrás del líder y lanzarse. El miedo es contagioso, pero si hay algo que recuerdo es que te decían, cuando saltas, cuidado, que ahí cayó alguien y le pasó no sé qué en medio del agua. Y es que ha saltado un pez, que lo mismo es así, ¿eh? Pero tú te lo imaginabas gigante. En la imaginación de un crío, claro. Pues esto es mi playa. Ay, muchas gracias. Esto es mi lugar. Para mí una ruta completa por Buñol es pasear por el pueblo, irme a la cueva Turche y eso sí, lo mejor. Aquí está mi lugar en el mundo. El Mullo Calmón está en una paella buenísima de Ventapilar. ¿Vale? Havia passat per ací i els colors són al·lucinants. I clar, depenent de la temporada, no? De l'estació de l'any, seran d'un... A la tardor també és màgic.
se fa tot també, marró. També és màgic, sí. És preciós, sí, és preciós, este paisatge. És tot net, és... I Paco és increïble, eh? És una meravella. Què me di? Què te diria jo? Fenomenal, però, mare, saps què? Què? Jo crec que necessitem un poc més de marxa. Marxa per ací? Marxa, marxa! Querem molt marxa! Banana. ¿Qué tal? Molt bé. Però tu eres el que fa el vi de Chimo Bayo. Sí. Fem el de Chimo Bayo i fem molts més. Clar. I escolta, has canviat a so, no? És nou. Acabem de mudar-se. Duguem 3 meses ja, sí. Vos apeteix veure'l? Clar. Oi, clar que sí, i pues tant. Anem. Vinga, va. Tot això va començar en el 1950, quan el meu avi va construir la primera bodega Sarrae, que és al centre de la Font de la Figuera. I ara, des de fa un any i mig, estem construint el nou celler i hem procurat, primer, tindre una integració paisatgística el més completa possible. És per això que la construcció del celler és el mateix color que la terra, està forrat de parra, igual que rodejada de vinya. El disseny de la bodega està fet en una botella. Nosaltres tota la vida hem sigut embotelladors i hem jugat en el símil en el que duguem la botella a la vinya. Tenim en el sostre plaques solars, de manera que se produïm pràcticament el 90% de l'energia que consumim. A l'hora de construir un nou celler, jo crec que hem de preservar i aprofitar els recursos que es dona la terra, que per a nosaltres és la base del nostre projecte. Esta bodega està semisoterrada, com les bodegues antigues. El raïm entra per la part de dalt, les barriques les tenim soterrades baix terra, de manera que controlem la temperatura i, a més, de manera totalment natural. I, Toni, què era allò de los vinos canallas, que li vull explicar a la mare? Bueno, a veure, los vinos canallas, realment el nostre projecte es basa en intentar fer del vi algo que arribe a tot el món, que no necessite ser un gran entès del món del vi per a poder gaudir d'una bona botella de vi. Totes les vinyes que han plantat ara les hem empeltat de les vinyes més antigues d'ací, de la Font de la Figuera. De fet, el nostre projecte es basa en utilitzar el mateix raïm en el que el meu avi va començar el projecte. Ai, vull dir, ahir n'hi ha molt d'amor. Molt. Ahir n'hi ha... Això és increïble, no? Va sobre una empresa familiar. Hi ha que provar-ho. Va a la cata, va. Au a la cata. A la cata no. No vas a catar el vi. Ah, no? Ui? Vas a fer-lo. Que l'anem a fer, que m'estàs dient? Anem a fer el vostre vi. Ai, que m'encanta. A què me poso una bodega? Calla, bodega, anem. Oye, a mi això m'encanta, lo de la bodega. Ai, que guai. Un bon dinar, un bon soparet amb els amics i ahir en una copeta de vi dona per a molt. Jo ara estic en un moment de la meva vida que això ho valore molt, retrobar-te amb els amics, i més en aquests temps, no, que quasi no ens podem ajuntar. Vull dir, és molt de valorar i és molt bonic. Javi, yeah. Aquí tens la clau, la sorpresa d'enguany. La clau de l'escola. Aquesta és la clau de l'escola? Sí. La clau, i l'escola on està? Fora del poble? No, la tens ahir. Allí davant la tens. This world could be a paradise. A 3D model where you summon all these loves of mine who can actually sing. L'escoleta del poble, una escola dels anys de Franco. Això és com el florido pensil. Això dona una cosa que dius... Mira, hola. Província de Castellón. S'està que no va tocant ningú en 50 anys. Ahí teniu, veus, aquesta és la zona en la que estem nosaltres ara, i teniu Fredes, Ballestar, Puebla de Benifassar, i Herbers, Corachar. La taula del mestre, que està així, encara està com si... Mira, la cadira tota corcà.
trencar. Així tenim la bola del món, d'aquella època, eh? Hi havia un mestre, hòstia, espera, buah. I encara roda, encara roda. Què, què? D'un accident tenia la matxa fa i com un clot ahí. Tenia una mala hòstia. Juan Domingo Sabater, limpio. I un any, no sé per què, ell va donar també, a banda de tot, educació física. Feia molta risa perquè ell tenia la mà sempre a la butxaca, perquè la tenia xafà. Entonces, la mà feia aixina. I clar, tots fèiem aixina i feia, no, con las dos manos. Dice, pues tengo la mano. Dictado. Ese holgazán no quiere empujar la hélice. A esta hora, Toyun, está el cielo muy hermoso. Ya estamos hartos de comer nabos. ¿Veus? El hule de la mesa está helado. El hule de la mesa. ¡Hala! Per l'amor de Déu. Yeah, escolteu. Moneda, sí. Com anem? Mira, les claus de l'escola. Pues ja veuràs, jo què sé, ha sigut molt emocionant. A l'escola pues, el venen els records, els pupitres... I dius, quina llàstima, no? La llàstima en els pobles que se'n van els xiquets i tot gent major, tot gent major. Això hi ha que recuperar-ho, que sí, per los que vinguin xiquets i les rialles que ompliguen estos pobles de muntanya i posar columpis i els xiquets pegant-te balonades així a la porta i tu així, i els xiquets corrent per així. I un Ikea també, això, mira, un Ikea també estaria bé, i un McDonald's, no ho sé, això hi ha que recuperar-ho. Xiquets, milers de xiquets, que dius, xer, per l'amor de Déu. Jo què sé, hi vaig. Bueno, venimos de Buñol, que es mi pueblo en el que me he criado toda la vida, el lugar que te toca, con tus padres. Y este es el lugar que he elegido ya, bueno, en la madurez. Me enamoré de esta zona de la Costa Blanca, al fondo está Calpe, ahí está la Serra Gelada. Esta es una playa que me enamoró en cuanto llegué, por el sonido de las piedras. A muchos no les gusta, porque no hay arena para tumbarse, para, bueno, quedarse al sol. Pero a mí, precisamente, las piedras es lo que me relaja, tocarlas, jugar con ellas. Incluso, aunque parezca una broma, a veces me entra hambre porque parece el sonido de los caracoles. ¿Lo escuchas? Es como si estuvieras lavando caracoles. A mí eso me fascina. Me recuerda a las comidas de mi madre. Bueno, un día perfecto comienza aquí, una jornada perfecta. Y ahora, después de pasear por mi playa de piedras, a comprar la prensa. Anem a fer una de les coses més divertides de l'enòleg. Aneu a jugar a ser enòlogues. M'encanta. Avui aneu a fer-se la vostra mescla, aneu a embotellar-se-la i aneu a dur-se-la a casa, etiquetada, per a vacilar al cunyat... Què me dius? Exacte. Mira, ja m'has fet. Vinga, va. Mira, anem a treballar en 5 tipus de vi. Mm. El que jo vos recomano és que comenceu a provar cada un dels components, vegueu les sensacions, vegueu en quins identifiqueu més i després fer la mescla així en esta proveta. Aixina que a jugar, fiqueu-se una miqueta en la copa. Aixina? Exacte. I ara agiteu una miqueta. Vale. Me faré experta, jo. I fiqueu el nasset. I ahí veureu la intensitat de fruta, si és una fruta més agradable, més fresca... A mi m'agrada i tot per a perfum, eh? Per a colònia. És que esteu en el meu rany favorit, que és la Monastrell. Ai, m'enamora, m'enamora. Mm.
crec que me la veuré amb els meus amics. Clar, voldré ensenyar la meva creació i voldré deixar-los amb les ganes de que vinguin amb mi a tornar a fer un altre vi. Jo tinc ganes de compartir una botella amb la meva filla. Ai, que bonic, ara jo queda fatal, mare! No. I així tingueu una miqueta de vi per a que seguiu gaudint de la bona mala vida. Ai, mala vida, mos vas a donar mala vida. La bona mala vida, m'encanta. Agarra-ho, nena. Gràcies. Un plaer, tornarem. Ei, amics, mireu, quan se'm fica un paisatge al cap ja no me'l puc treure. I això és el que em passa amb la tinença de Benifassà. Això és la tinença de Benifassà. Això és la comarca més septentrional que tenim al País Valencià. Això està al nord del nord, fa límit amb el Montsià català i amb el Matarrany aragonès. Així estem, som com cosins germans. I he quedat, ara mateix he quedat amb un amic, el Boixart, que és vaquer. Què? Vaquer. És un dels últims ramaders que hi ha en esta comarca. Jo no ho sé si vindrà en cavall i barret, perquè si no farem un Brokeback Mountain. I si no, parlarem de vaques. Què? Talking like we used to do. It was always me and you. Yeah! Víctor! Com estem? Es posem les mascaretes? Es posem les mascaretes. Oh. Quant de temps? Tot sí. Bé? Avui què fem? A veure les vaques, com te vaig prometre. Molt bé, avui vaques, avui toca vaques. Víctor, ramader i... alcalde. Alcalde. Ganes de tornar per ací. Jo també, Xavi, quant de temps, eh? Pareix que siga l'any passat, quan ens ho vam veure, que estàs per ací fent rovellons. Li tinc apreci a tota esta zona. Pues molt bé. Víctor, tu que eres ramader? Soc ramader, alcalde, i la veritat és que me guanyo la vida pues, en el tema de la ganaderia extensiva de vaques. Una cosa que es parla, Víctor, és com vosaltres també, els ramaders, la gent que viviu ací, heu anat formant tota aquesta zona, vull dir, el suport del paisatge, no? Com a ganaders no només fabriquem carn, sinó vull dir, som els primers en conservar pues, tot el monte en temes de plans de conservació i, a més, pues, en una gran labor de prevenció d'incendis forestals. Sí que el recolzament no hauria vindre només per la vostra productivitat, sinó per el fet d'estar. Europa ha marcat clares unes directrius on realment pues, estos espais naturals protegits de Red Natura 2000, conjuntament en tota la labor de la ganaderia i l'agricultura, pues, d'alguna manera és el que ara se posarà de moda en un lobbying que han tret de la granja al plat, vull dir, una cosa directa. Ah, molt bé. De la granja al plat, sí. Se trata de posar en valor el nostre producte, cuidat i alimentat en estos ecosistemes que hem anat creant, sí. I que d'alguna manera pues, no podem mai competir nosaltres en producció de quantitat, però sí de qualitat. Xavi, què te pareix? Ja, les tres precioses. Enguany fan tot el goig, estan... Sí. Estan millor que mai. Te les vaig a presentar. Així totes tenen nom. No m'emprenya? Per supost. Sí? Sí. Els dos jefes de la banda són aquell roig que hi ha allí, del mig i el blanc. El roig li dic Tram. Sí. I a l'altre Putin. El roig és per la tràvia. I el blanc Putin. Què te pareix? Molt bo. Se passen els dies sempre peleant a veure qui la té més llarga. Sí, sempre seguit. Tram i Putin, així, en la tinença de Benifassà. Des d'ho. Ah, i la Merkel, que és la jefa de totes. Com? La Merkel, també. És la que va davant, no? Sí.
Si t'has donat compte, s'ha alçat. Ella pega dos brams i ja se'n van totes de darrere d'ella. Víctor, però jo recordo que tu també fas transhumància, no? Què és realment la transhumància? És una manera d'aprofitar més el que és el recurs de pastos de les zones. Durant l'hivern, que fa més fred, estic al poble de baix, que se diu Ballestar, a 700 metres de cota, i allí no tinc tants de problemes de gel ni de coses d'estes. I llavors, d'estiu, pujo aquí dalt, estic 4 o 5 mesos. És voltant, no? I, claro, mentre estan aquí dalt, el pasto se recupera a baix i al revés, quan allà a baix no estan, se recupera ací dalt. I tenim ahí darrere, perdona, perquè estem parlant així, Víctor i Steven, ahir, això són voltors. Són voltors, sí. En esta comarca hi ha una gran colònia de voltors, que bueno, pues, també fan la seva labor. Quan algun animal se mor, ja siga salvatge o domèstic, pues, ells faciliten a limpiar-ho. Sí. No, però estan prop, estan mirant allà. Avui tenen fam. Igual tenen no, fam, igual, eh? Igual no en trobes res per menjar avui. Estan mirant a gent, a part de l'equip. Mira, el pobre meu, que no menja, menja, per l'amor de Déu, que vindrà un voltor. Escolta, Víctor, tu creus que... Tu creus que me puc fer una foto? Anem a provar-ho. Te faràs una foto en Putin. Ah! Ho podràs dir a tothom. Això de per per l'Instagram. Mira, així estic en Putin. I la gent dirà, què diu este? Què diu este? Què diu este? Sí, sí, Putin, Putin. El Putin de la tinança. Que diu una pastera. I'm on a need. El meu fill. I'm on a need somebody's clean. I'm on a need someone to hold. Ha sigut un plaer, Teres, molt gran. Molt bé. Tornarem, tornarem. Espero veure't pronte, a veure si venen unes pluges i vens a fer rovellós. El rovelló de la tinença, que també estem donant-li una miqueta de... No? Sí, també és un altre recurs més que nosaltres tenim aquí en esta zona i, a més, de molt bona qualitat. Molt bé, Víctor, moltíssimes gràcies. Molt bé. Vaig, espera que vaig a despedir-me d'aquells. Espera. Em vaig. Molt bé. A la pròxima. Gràcies. Bonito. Adéu. Adéu. Este es el Passeig de les Estrelles de l'Albir, que yo creo que es el único universo, el único cielo que va creciendo, porque en esta maravilla de paseo entre palmeras, que estás disfrutando del mar y de la calma que tiene este lugar, hay un montón de estrellas y cada año va creciendo. Al revés que en el cielo, aquí hay una estrella cada año, más de un actor, de una actriz. Vamos pisando, mira ahora, María Barranco, Amparo Ribelles, Pedro Almodóvar. Vamos, que vamos caminando sobre estrellas. ¿Y por qué es esto? Hay un festival de cine. Es una actividad cultural maravillosa que atrae turismo, que atrae estrellas, que atrae, bueno, pues cultura, al fin y al cabo, aquí a la playa del Albir. Y se presentan películas, se habla de cine, hay actividades culturales, charlas, vienen las estrellas que quiere ver la gente. Bueno, y al final, pues como si estuviéramos en Los Ángeles valencianas, pues bueno, alicantinos, ¿eh? Van dejándose aquí todas las estrellas. Mira, Ana Belén, ¿qué año vino? Año 1997. Vamos viendo el año y las estrellas que estrenaron esas películas o a las que se les rindió un homenaje, al Berlanga, Almodóvar, Carmen Sevilla. Es que l'Albir parece un rinconcito así de la comunidad pequeñito, ¿no? Pero se llena de estrellas, no solo los que vienen al festival, pero es que cuando vas paseando por todo el Camino del Faro, allí hay un hotelazo al que vienen a relajarse y de pronto vas paseando con tu perra y dices, ¿quién era esa? Ah, Barbara Streisand. Y de pronto, otro día, anda, Naomi Campbell. O sea que por estrellas no será aquí en esta zona nuestra de la comunidad. Bueno, mi perra Leo y yo también damos la vuelta aquí cada mañana. Con más o menos calor, pero pequeñas estrellas. Tots tenim el mateix concepte de parar. Vull dir, és un tòpic també. Ai, és que necessito desconnectar. Saps? Pues desconnecta. I potser jo desconnecto d'una altra manera. Entens? O desconnectes tant en els xiquets. Vull dir, jo si tinc una vespre per estar en els meus fills, això és la meva desconnexió. Està molt bé els viatges, està molt bé la natura, està molt bé els paisatges.
i ja està. N'hi ha que valorar-ho i n'hi ha que tindre... I n'hi ha que ensenyar als nanos a valorar-ho, saps? I a meravellar-se de les coses. Però això és un dia a dia. La tinença està plena de camins, caminets, sendes... Que, a veure, per fer senderisme, pues molt bonico, però jo vaig una miqueta perdut, estic una miqueta perdut. M'havien dit que per així estava el Mas de Jarque, que és allò de la mel de tòfona, estic buscant la mel de tòfona, i a més ha canviat una miqueta el temps. Però jo què sé, a veure si el trobe... Ei! Té que sí! Ara sí! I com estem? Bon dia, cavaller. Molt bon dia, amic. Molt bon dia. Un plaer, eh? Molt bé. Igualment. Atanasio, Tana, com vols que el diga? A mi? A tu? Tana. Però a la meua xiqueta li pots dir Caqui. Caqui. Mira. És la més bonica del món. Molt bé, Caqui. Jo me l'emporto a Caqui. Caqui! Caqui, mira si! Caqui! Mira que bonica. Escolta, Tana, que, a veure, venim perquè Goratxà, Meri i Carlos han estat almorzant a Genells, val? Ah, i m'han fet estar la mel de tòfona i m'han parlat de vosaltres, de Rosa i de tu, i del Mas de Jarque, i estem així. A veure, però tu m'ensenyaries d'on ve la tòfona, les trufes. Què fem, Caqui, li ho ensenyem? Sí? Caqui, sí? Li ho ensenyem? Au, bona. Caqui, pagues. Vinga, va, molt anem, bé. Bona. Anem. Tana, i estem així, eh? Em fa gràcia, Caqui, perquè està sempre xuplant plano, eh? Mira, mira. No, ella, ara, en este cas, se n'ha pujat ahir perquè és el lloc que més domini té de vista de tot el seu territori. I ja controla, no? Controla. És que està controlant que no li entren cabres així al seu terreno perquè això és d'ella. Sí. I este terreno no li ho toca a ningú. Caqui és l'estrella de tot això, Caqui és la que mana. Ara, Xavi, què? Veuràs tu un art. Un art de lo que és la localització de la tòfona en gos. Caqui val molts diners, perquè té el nas dels gossos es diu la trufa. Per això, perquè ella regira la trufa. Caqui, la nostra gosseta, és lo més usual que gasten tots els truferos. La gossa. La gossa trufera, no? La gossa trufera. Mira-la, mira-la. Ja va, eh? Ella, ja va. Claro. Val el tall, ahí. Sap, perquè per ella és un xoc. Ja. És però... tot un art, eh? Mira, veus? Mira-la. I ella l'únic que vol és satisfaure-mos. I quan ja te l'ha trobat, li dones un premi perquè ella se senta motivada i agraïda. Que guai. A més, estàs de foto, perquè estàs en... El... Com li dius tu això, com li dius això? El machete trufero. L'heu vist? Això és una arma mortal! Això, la claven, i això no fa mal als collons. Hòstia, el machete trufero. Una cosa, això és una arma mortífera. Després de visitar el seu poble familiar i el seu poble d'elecció, Màxim Huerta ens ha portat a un dels paradisos naturals de la costa mediterrània, la Serra Gelada. Este es el Parque Natural de la Serra Gelada, el camino que lleva hasta el faro Punta del Albir. Para mí es... inspiración, lo ha sido para muchas de mis novelas, y he quedado para que nos lo explique mejor con una buena amiga que sabe mucho, Carolina. Música.
Carolina, esto es el paraíso. Este es mi paraíso. Pero quiero que lo conozcan un poco más, tú que sabes mucho. Bueno, algo sé, sí. Hola, Màxim. Es uno de los paisajes más espectaculares de la costa alicantina, o sea que lo vas a disfrutar. ¿Qué tiene? Bueno, en 2,5 kilómetros de camino tenemos innumerables valores medioambientales, ecológicos, arqueológicos... Lo que es increíble es que entre dos zonas tan turísticas, Altea y Benidorm, te encuentres esta paz. Sí, la verdad es que es un entorno natural protegido. Desde el año 2005 la Conselleria de Medio Ambiente la declaró parque natural. Es el primer parque natural marítimo terrestre de todo el País Valencià y sobre todo por la pradera de Posidonia, que el valor ecológico más importante es la pradera. Yo subo todos los días, me lo hago todos los días con mi perra y vamos buscando los delfines. Una vez los he visto... Entre Denia y Cartagena... los biólogos han documentado un grupo de unos 30 ejemplares de delfines mulares que se mueven por toda esta zona, pero ¿sabes por qué? ¿Por qué hay tantos delfines? ¿Por qué? Por las piscifactorías. Ah, van buscando, como yo, la comida. Efectivamente. Piratas ya no nos encontramos, la verdad, pero la torre... Esas calas que a ti un día llegas... Sí, la cala que yo siempre esperas, dices, llegará el barco pirata, llegará Jack Sparrow aquí. Esas pero calas... se ve un poquito de la torre. Sí, esas calas que a ti tanto te gustan, los piratas les gustaban más todavía. ¿Por qué? Porque eran sitios donde ellos se podían esconder para dejar el barco y aprovisionarse de agua. Por ejemplo, en el desembocadero del Algar, del río Algar, sí. Aquí en Altea, era un punto de piratas, vamos... ¿Qué dices? Sí, eran muy peligrosos. O sea, Jack Sparrow, todos estos piratas de Disney... Quedan bien aquí en la Costa Blanca, ¿eh? Sí, pero la realidad era muy diferente, muy diferente. Me gustan las dunas fósiles, que siempre digo... Trepadoras. Dunas fósiles trepadoras. Efectivamente, porque están los acantilados, uno de los acantilados más altos de España, ¿eh? Yo he pasado con el kayak ahí por debajo del faro y es... Una vertical tremenda, pero bellísima. Es muy bonita. Es precioso. Entonces hubo un momento en que el nivel del mar bajó muchísimo, se quedó al aire todo el fondo marino de arena y el viento, la acción del viento fue empujando. Es como cuando barres el suelo en una habitación y lo vas tirando contra la pared, igual. Se fue amontonando esa arena y se quedó fosilizada. ¿Qué es lo que más les gusta a la gente cuando llega? El faro. Sin duda, el faro del Albir, que es un edificio histórico... Tiene 150 años, ¿no? Un poco más de 150 años. Se construyó en 1863 y hoy en día es el único faro de la Comunidad Valenciana que es visitable, porque además mantiene su uso como señal marítima, porque está localizado en la esquina septentrional de la Serra Gelada, justo en la esquina de la Bahía de Altea, y sirve para guiar a los barcos pesqueros que navegan por la Bahía de Altea. Pues ahora me voy al faro. Muy bien. ¿Sabes que lo llevo tatuado? Ah, no. Mira, lo sabía. Lo llevo aquí el faro. Ah, muy bien. Tatuado. Así que es mi paraíso. Pues bueno, disfrútalo. Me subo a verlo, venga. A saludarlo. Vale. Hasta luego, Carolina. Hasta luego. Després de la seva ruta coneixent els vins i cellers de les terres dels Alforins, Lola i Paula continuen el seu viatge totes dos plegades a un lloc on Lola li té preparada una altra sorpresa a la seva filla. Ai, mira! Sergio! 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 Quan de temps! Com va? Quant de temps que ens veiem per ací del Fontanars? Sí, però m'alegre molt de veure't. Jo també, molta il·lusió. Mira, Paula, aquesta és l'última sorpresa de la mare. Però aquesta sorpresa és per a nosaltres. Sí, senyora. Jo, quan era molt xicoteta, molt xicoteta, anava de la mà de ma mare i ja li vaig dir que jo volia ballar en el grup de danses. Hi havia un grup de danses a Carlet. Jo sento unes castanyoles, o sento una bandúrria, o sento una dolçaina i me posaria a ballar sense parar, no? I són coses de la terra. Jo me considero també una dona molt de la terra, vull dir, molt visceral. La plego en el moment just. Acabem de començar l'assaig. Vinga. Però que anem a ballar? Clar. Vas a ballar. Jo també? Clar. Sí. Però jo puc ballar amb aquestes botes, no? Sense problema. M'acompanyeu? Sí. Veus, no estem camí, ara anem. Vaig a quedar-me la copla. Sí, queda't. Aquestes tres gatanyoles! Ai, tu què creus? T'acompanyes, gats? Thank you.
mi el dia d'avui m'ha encantat, m'ho he passat molt bé passejant per les vinyes, m'ho he passat molt bé fent el nostre vi, coneguent la història de Paco, però, sens dubte, el més emocionant de tot ha sigut veure ma mare ballar, perquè no l'havia vist mai. I m'he quedat bocabadada, perquè ho fa superbé. I jo he ballat amb ella, també. No ho he fet tan bé, òbviament, però abans de tornar a casa vaig a comprar-me unes castanyoles i la vaig obligar a que m'ensenye. No puc tornar així i no fer-ho igual de bé que ella. Ah, i no tornaré a dur este calçat. Me posaré unes sabatetes. Ai. Com t'ho vas passar, Paula? Genial. La veritat és que eres molt divertida, eh? Tot bé. A la pròxima hem de durar el tete, Marc. I ara tia Mari. I el tio Pepe. Eh? Sí, tots ahí dins. Tota la família. Bueno, sempre poden llogar dos campers furgo, dos furgos camper. Sí. La veritat és que estos racons de la nostra comunitat valenciana són els nostres jocs al món. Sí que és de veres, mare. Anem a veure. Tot això que tenim així damunt la taula, tot això està fet amb trufa. Tot? Efectivament, tot està fet amb trufa. Tenim una gamma d'aderezos, que són els olis, vinagre, sal, paté d'olives... La sal de l'Himàlaia, molt bé, amb trufa negra. Gelat de trufa, xocolata de trufa, mel de trufa, oli de trufa, cervesa de trufa... Bueno, i està l'origen, que és això, no? Exactament. L'origen... L'estrella, no? Vinga, la tòfona! Ah! És com si fos l'hòstia consagrada, no? També tractem de donar-li un valor afegit a través d'aquests productes que nosaltres fem en ella. Mentre tu consumixes els productes de la tinença i els disfrutes, al mateix temps no te pots imaginar l'ajuda que estàs donant-nos a nosaltres per poder recuperar la tinença i poder seguir avant en tot el que és la sostenibilitat d'aquest projecte. Molt bé. Això podria ser també el vostre lloc al món. Rosa, Tana, jo, a veure, jo venia per la mel, però arribats a aquest punt, jo m'ho emportaria tot. Hi ha que recolzar la tinença. Jo crec que la meva forma de recolzar la tinença... Pues gràcies, eh? Vale, jo, ara farem numerets, ara, val? Sí? Però tinc en compte una cosa. L'oli, espera't, l'oli. La sal de l'Himàlaia, també me la va... Enduteu tot, però recorda't que les coses compartides saben millor. Sí, me vaig a compartir-ho en els meus fills perfectament. Mira, mira, mira. Oh, bien, que xulo. Mira, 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 mira. Aquesta me l'emporte. Pues no olvides la tòfona fresca. Sí, ja que t'ho vas a emportar. Això ja n'hi ha que negociar. Ja s'ha acabat el dia i hem descobert un lloc preciós, un lloc meravellós, un lloc ple d'encant, un lloc que heu de conèixer, heu de vindre a conèixer això, per l'amor de Déu. Un lloc en el que les persones i la natura conviuen perfectament. Així que podria dir que això s'ha convertit en el meu lloc al món. My place in the world. And the vaques. Mira, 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 mira. There's a hole in your logic.
Ya estamos llegando a este lugar clave de este viaje. Para mí hay muchos lugares en el mundo en los que me he sentido muy bien. Me he sentido bien en París, Nueva York o Londres, pero emocionalmente hay un lugar que supera a la Estatua de la Libertad o al Taj Mahal o a la Torre Eiffel de París. Es este el Mulló Calmón, el Faro de la Albiera. Las cosas cambian. Por ejemplo, este faro ya no tiene farero, aunque todos hemos imaginado siempre con vivir en uno de estos faros. Una vida dura, una vida complicada, incluso para estar al servicio de los demás. Pero todos necesitamos al final una luz que nos ilumine también todos los barcos que llegaban hasta esta zona. Bueno, ¿ahora qué nos queda? Pues un poco para guardar la memoria también está el arte. A mí me gusta mucho dibujar y quedarme con esos puntos que son maravillosos como este. El Mulló Calmón.